Hi havia una vegada dues noies que es deien Julieta Esteve i Julieta Martínez. Es van conèixer en una discoteca i es van enamorar. Sabien que els seus pares mai aprovarien el seu amor. Tot i això, van quedar en veure's un altre dia. La Julieta Martínez tenia un amic que estava molt enamorat d'ella. El seu nom era Romeu. Romeu, després de la resposta de la seva amiga, es va quedar molt dolgut i va voler saber com és que no volia quedar amb ell. Així que va decidir de seguir-la. Un dia que les Julietes havien quedat, Romeu les va seguir. Al veure-les juntes es va quedar molt sorprès. Els hi va fer una foto per tenir-ne proves. Va anar a veure els pares de la seva amiga. Quan va arribar, els hi va explicar tot el que havia vist. Quan la Julieta Martínez va entrar a casa, va trobar Romeu i els seus pares. Semblaven enfadats i decebuts. Com que els seus pares no pensaven permetre que es continués veient amb la Julieta Esteve, la van tancar a casa i li van prohibir que sortís. La Julieta Martínez estava molt trista. Després d'haver plorat molt, va tenir una idea. Va fingir la seva mort. D'aquesta manera, quan els pares veiessin el cotxe, es pensarien que era morta i ella podria viure en pau tal com era. La Julieta Esteve, al veure la notícia de l'accident, es va pensar que la Julieta Martínez era morta. Ella estava molt enamorada d'ella i no va poder suportar la idea d'haver de viure la resta de la seva vida sense ella, sabent que s'havia suïcidat. Va plorar molt i va decidir que preferia reunir-se amb el seu amor al cel que no pas viure en aquell món. Va agafar un ganivet i es va suïcidar, clavant-se al cor. La Julieta Martínez va anar a casa de l'altra, a trucar a la porta. Però com que ningú va respondre, va entrar per una finestra que ja estava oberta. A l'entrar, es va trobar el seu amor mort. La Julieta Esteve estava morta a terra. Sangrava i tenia un ganivet al costat. Es va ajupir davant seu, però ja no hi havia res a fer. No s'ho podia creure. No podia. Així que va agafar el ganivet i se'l va clavar al cor. Un cor que ja estava ferit de mort.